Ei, molt bon any a tothom. I benvinguts al canal a l'any 2021, que tothom ho diu, no? I què xerrem d'avui? Doncs res, felicitar el cap d'any, com té de ser, com es mereix, I que sigui molt millor que l'any de merda que vam tenir l'any passat, tio. Se'm pot anar a prendre pel cul. Bueno, ja oblideu-se, no? I després parlaré de què fa la gent per cap d'any, molt sèrio, perquè és que fan, com es diu, els propòsits de l'any, que tothom fa propòsits durant el primer dia de l'any i quasi bé ningú ho compleix, no? Perquè es fiquen unes metes superaltes, no? I cada un l'hòstia, això no pot ser. Es té de ficar unes metes molt baixes i anar progressant a poc, que acabem de començar l'any. Una mica de paciència, hòstia. I jo, per exemple, no faig propòsits de l'any, que jo faig que passi el que tingui de passar, al seu ritme, a la seva velocitat i com tingui de ser, no? Perquè aquests propòsits que es fan, que si deixaré de fumar, que si beuré menys alcohol, que si el que sigui, no? Jo estic passant un fred aquí que flipes perquè vaig amb el pijama aquí encara, i fa aire. Som les 10 del matí, vaig anar a dormir a les 5, mare de Déu. I res, aquest vídeo té de ser agraït. Oita, està plovent i tot? No. Doncs res, que les prediccions no es poden fer així com així. Es tenen de fer pensant, a poc, sèrio, I ja està, no hi ha més complicacions, perquè si hi ha complicacions, després és quan la gent passa de tot, menja el que vol, fuma, beu, I jo no trobo sentit que la gent faci això i que no compleixi res, És que si segur que està mirant aquest vídeo no ha dit alguna que faria aquest any 2021 i no complirà. No. Per què no ho complirà, Per què? Perquè per les ànsies de complir-ho? Va, tio, va. I què més? Bueno, que estem al mig hivern 2021 i estic cansat, Jo vull que comenci bé l'any, vull que comenci amb força, amb potència, que comenci bé. Hòstia, que l'any passat ja va començar fatal, ja us ho he dit molts cops, i no em fèieu cas, i és la veritat. Sí, que sigui molt millor, que serà molt millor, perquè pitjor? He sentit la paraula pitjor? No. O sigui, aneu molt equivocats, I així no, Res, doncs canvi de segle, canvi de segle també, cuidao. Segle XXI, 22 seria 2200. No, canvi de segle no, canvi de dècada, M'acabo de llevar, perdoneu per si estic una mica tonto, però és que entre que estic passant fred, el temps no acompanya, he dormit superpoc i tota la mandanga
Ai, estic molt cansat. Però res, disfrutar de l'any i que vinguin moltes coses bones, perquè si no, malament, i està plovent i em toca amb la polla. Hòstia, com pot ploure el dia 1 del 2021? Home, si no, temps, tio. Una mica de libertinaje por su parte, no? Doncs va, nens, vagi molt bé, aquí acabo el vídeo, gràcies gràcies per aquest 2020 i ja està, 2021, hola, benvingut, benvinguda i aquí al canal d'en Yuri Teixi el 2021 serà potent, vale senyors, vamos, al fondo, va nanos, cuideu-vos molt i ens veiem a la pròxima, adeu-siau.